Qui governa té l'obligació de prioritzar sobre qualsevol cosa la seguretat de les persones. Però, lamentablement, i malgrat que ho repetisguen contínuament els membres del grup del Partit Popular que donen suport al govern en aquestes corts, no és així. Fa unes setmanes vam aprovar per unanimitat dir que no al Castor. I avui, per els mateixos motius, no podem fer una altra cosa que dir que no al fracking. Dir lo contrari seria no estar al costat de les persones, dels alcaldes, de tots els alcaldes, senyories, llista llarga la que tenim que afegir a l'alcalde de Xàtiva, que és, a més, el president de la Diputació de València, i no me vull oblidar del cap d'estat del Vaticà, que també ha dit que no al fracking. Miren, senyories del Partit Popular, hagueren pogut vostès avui votar a favor del fracking, a favor de prohibir el fracking, i han triat dir que sí a este perill. Que sàpiguen tots els valencians i valencianes que en el 2015 prohibirem esta tècnica perversa que fica en perill el nostre territori. I que sàpiguen, a més, que els socialistes ho anunciarem en Canal 9. Moltes gràcies.